La plaça Reial de Barcelona, construïda el 1848, prop de les Rambles i del carrer Ferran, fou una important zona comercial a final del segle passat i principis d'aquest. Sota els seus arcs hi havia prestigioses botigues, luxosos cafès i restaurants. Entre aquests establiments era especialment singular la taxidèrmia que fundà Lluís Soler Pujol, influït per la cultura europea, que al darrer terç del segle XIX s'interessà molt per la divulgació de les ciències naturals. L'afany de Lluís Soler per aquesta tasca quedà reflectit en el nom que posà a la botiga, Museu Pedagògic de Ciències Naturals, on alternà la venda de materials amb visites i conferències que organitzava el propi establiment. Ben segur, en aquelles dècades havia de ser una gran atracció veure corals, petxines i minerals rars, però molt més veure exposats a l'aparador exòtics animals que eren dissecats al taller de la mateixa botiga. Actualment la botiga la porten els 4 germans Palaus i Soler, nets de Lluís Soler. En Xavier, la Carme, l'Ignasi i en Frederic. El Lluís Soler era fill de Santpedor, d'una família de 9 germans. Ell era el petit. I llavors aquestes famílies catalanes era molt típic del segon fill baró posar-lo en el seminari. El primer continuava a la casa i el segon en el seminari. L'avi no va tenir vocació i se'n va sortir. I llavors va venir cap a Barcelona, no va voler tornar a casa seva. Va venir a Barcelona i a Barcelona hi havia els oficis de posar-se en una barberia i llavors allà els hi donava la manutenció i a més podien dormir. Llavors l'avi va ajudar d'aquesta forma i a la nit es va posar a estudiar. Era molt amant de la història natural. Clar, llavors vull dir una persona que era molt inquieta, una persona que tenia unes vivències i tot el que la ciència natural l'apassionaven. Llavors va demostrar unes inquietuds, sobretot per adentrar-se dins del camp de les ciències naturals i amb inquietuds des del punt de vista de viatjar. Va visitar una sèrie de museus, com era el Museu de Ciències Naturals de París, el Museu de Berlín, el Museu de Londres. Allà va fer coneixences amb grans taxidermistes i es va posar al dia d'aquella inquietud que tenia com a aficionat. Va passar pràcticament al camp professional. En aquella època hi havia unes exposicions a la plaça taxidermista al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, que les va guanyar ell, presentant una feina, un treball que era bastant complicat, que era una perdiu, que era mig esqueleto i mig anatomia. El senyor Lluís Soler Pujol fundà la primera botiga de taxidèrmia i ciències naturals al carrer Rauric l'any 1889. Més tard traslladà l'establiment a la plaça Reial número 10, ocupant un important espai que abarcava 11 aparadors. El treball de taxidèrmia era, sens dubte, considerable, doncs havien arribat a treballar-hi 50 persones, guixaires fent els models anatòmics en escultura, taxidermistes especialitzats en mamífers, d'altres en aus,
A l'any 1928 canviaren novament de lloc, passant a ocupar el número 8 de la plaça Reial, on hi ha actualment la botiga. Suavi Lluís va començar tot això, com m'explicaran els meus germans, veus un aire molt cultural, una cosa molt pedagògica. Ell inclús va sortir a nivell de fora d'aquí Barcelona, a nivell de tot Espanya, per muntar museus d'història natural, gabinets, col·legis, escoles, no sé, tenia una prospecció bastant futurista. Jo crec que en si també és l'home aquell, poder va ser l'iniciador de tot Espanya d'una cultura que no existia a cap lloc. El nom de la botiga era Museu Pedagògic de Ciències Naturals. Clar, llavors aquest nom també va donar suport al butlletí, a les publicacions que es feien aquí, periòdiques, crec que eren bimensuals, de totes les novetats de ciències naturals que anaven apareixent. O sigui, per exemple, des del moment que apareixien uns minerals excepcionals, llavors amb aquest butlletí es donava coneixement de totes aquestes novetats mineralògiques. O des del punt de vista, per exemple, quan entrava una espècie d'ocell raro, que vull dir que era poc conegut, es donava també referència com a novetat ornitològica per Catalunya o per Espanya. Aquest coneixement estava normalment apoyat sempre per un catedràtic de ciències naturals que feia la ressenya donant a conèixer l'important d'aquella troballa. Hi havia unes reunions periòdiques que es feien dit al mateix local en una sala de conferències on es tractaven de temes el més variats que sigués. Un dia podia ser geologia, l'altre podia ser paleontologia, zoologia o el que sigués. L'avi va morir exactament a l'any 24, als 50 anys d'una pulmonia. Llavors va quedar de successora la meva àvia, Carmen Boix, i la seva filla, Anna Soler, per falta d'hereders. Llavors, la meva va entrar aquí amb la iaia, van estar un temps, llavors es van conèixer amb el meu pare, es van casar, el meu pare era jardiner, un home important a Granollers, treballava amb el seu pare, i llavors van començar, es van casar, i el papà, amb la seva afinitat, li cantava la naturalesa també, era un home caçador, un home simpàtic, un home així, es va quedar al frente d'aquesta botiga.
La taxidèrmia, per exemple, hi ha la taxidèrmia comercial, que és més o menys el que hem tocat nosaltres aquí, que no és l'artística. Clar, la taxidèrmia sempre és artística, però vull dir, la taxidèrmia comercial, que és el que a nosaltres ens ha interessat, varia molt segons les èpoques. I en la primera època, possiblement, es treballava molt més de cara a universitats, a museus, a fer el muntatge dels museus de col·legis religiosos. Clar, sempre estava alternat pel caçador que matava un trofeig o pel caçador que matava una peça determinada per dissecar-la. Y se corta por esta articulación, dejando el hueso de la pata. Esto un poquito de sardín para que no resbale tanto. Ya está. Ya está. Vale. Un cop descarnada la peça, se li fa una muntura d'alambre en les extremitats. Pot passar-ho per les ales, per les potes i pel cap. Llavors se li fa el coll. I ja es comença a passar-lo. Anem a l'operació. Passo la muntura i ja li passo per les extremitats de les ales, a l'alambre. Es passen les potes. Un cop passades, i ara està a punt del relleno. Cop estigui, llavors es cus i se li dona la forma. Es pleguen les ales, es diu la forma a les potes. Anem a col·locar-li els ulls. Els cérvols, un cop s'acaben, o sigui, es pinta tot el que és la boca, els pàrpados, se'ls hi fa la llengua, en fi, es pentinen bé, es posa sobre uns escuts i ja està, i hem acabat. La guineu exactament igual. Se li fa una llengua de cera, se li fa el paladar i llavors es pinten igual exactament com els cérvols, igual com els ocells. Els ocells també se'ls hi ha de pintar el bec, se'ls hi ha de pintar els pàrpados, en fi, les potes, que quedi un acabament que sigui el més real possible. La vida no li donarem, però sí l'assimilarem al màxim. Jo recollia una truita que vaig portar aquest estiu. Sí, senyor. Ja me l'estim pagada, a veure si la tenen feta. Li agrada? Home, quedeu força bé, aquesta truita. Bueno, volia que m'ho ha, sisplau. Sí, senyor. Gràcies. Doncs aquí, com a peces importants que hem dissecat, comencem per el primer és el goril·la, que va ser dissecat l'any 1904 pel nostre avi, elefant, un rinoceronte, un leopardo, un tigre, una girafa. Tot això ho vam fer per un museu d'Onda de Castellón de la Plana.
Doncs aquests senyors ho compraven al zoològic i els portaven aquí i nosaltres els hi dessecàvem. Anècdotes, per exemple, com a peça més extraordinària de l'elefant, doncs n'hi ha moltes. Des que no podia entrar per aquí, no el vam poder posar al taller, que vam acabar tots amb les mans, 5 persones, tots amb les mans amb llagues obertes de descarnar aquests elefants, perquè no en vam descarnar un, en vam descarnar 3, en van morir 3 en el zoològic. I esclar, cada vegada que se moria un de més gros, el Fray Anselmo, deia, pues este me gusta más porque es más grande. I així vam tenir que descarnar-ne 3. Això va ser un dissabte i un diumenge. Llavors vam tenir els problemes d'entrar-lo aquí. La carn principal la vam treure al zoològic. Vam portar-ho aquí, en el taller ho vam curtir-ho, i llavors el muntatge no podíem fer-lo al taller. Vam tenir que habilitar aquí a la planta baixa. Vam dissecar-ho aquí, vam estar un mes i mig, 4 homes, i llavors va quedar força bé, realment. Poder les coses dels germans de la nostra generació, que es pot estar bastant satisfet. Una de les anècdotes d'en Dalí, que la primera vegada que va entrar aquí a la nostra botiga, que poc es coneixia encara la seva pintura. I una de les coses que ens va vindre a demanar aquí, jo tenia, no sé si 19 o 20 anys, o 22, i em va sorprendre un home que em demanés 1 milió de formigues dissecades. Va vindre l'any que ve i va vindre amb aquells bigotis característics d'ell. Vam dir, aquest és un personatge que pinta bastant bé, que ha fet alguna exposició als Estats Units, a Nova York, a París, exposat. Diu, es comença a conèixer aquest home. I llavors l'any que ve ens va vindre amb una idea d'unes cuernes de búfalo. I es va sortir aquí a la plaça Real amb les cuernes de búfalo, fotografiant-se i reclamant públic. I recordo d'això, de les anècdotes d'en Dalí, que un dia va pujar amb una furgoneta i el vam passejar per les Rambles amb uns colmillos d'elefant i tothom, aquests bojos, què fan, què deixen de fer? I llavors el Dalí va començar a fer-se conèixer a Barcelona a través de la història natural. Aquí realment de personatges n'han passat moltíssims. La gent molt interessant, el Miró, com el pintor, en Pla, ha passat el Pruna, venien molt aquí per fer les seves bodegons, volien un pato, que volien un ciervo, que si volien un jabalí, i ells volien sempre buscar les peces naturals. Llavors els hi deixaven un parell de dies i els tornaven una altra vegada per aquí. Llavors, per exemple, altre tipus de persones que han passat per aquí, artistes de cine, ha passat la Wagner, ha passat amb el Mario Cabré, quan en les èpoques aquelles de l'holandès Orante, ha passat el Conrado San Martín, que havia matat 2 buitres aquí als Montnegros. Llavors també un tipus de persones que han passat per aquí són els toreros, ara aquí el Chamaco, recordo jo, el Bernardó, són que de les seves corrides han tingut alguna peça especial, algun toro molt important, i els hi ha fet naturalitzar el cap. També tenim el client que porta la bèstia que estima, el gos, el gat, l'ocellet a dissecar, i veiem aquí els grans plors i les grans drames. No ens agrada gens fer, perquè el meu pare sempre deia és impossible donar vida a aquestes bestietes que tens a casa. Un altre món important, diria jo, dintre la gent interessant que ha passat a aquesta casa, ha sigut el món del col·leccionisme. Ja siguin col·leccionistes de minerals, ja siguin col·leccionistes de papallones, de coleòpters, del que sigui. Per exemple, la col·lecció, una de les col·leccions, possiblement, que deu estar considerada les millors d'Europa, o inclús a nivell mundial, seria la col·lecció Foll Girona, que aquest senyor fa un parell d'anys ha mort i l'ha donat a la ciutat de Barcelona. És de les millors col·leccions i on existeixen exemplars realment impressionants.
bonic per mi de treballar aquí a la botiga és quan pots vendre papallones boniques del país, per exemple, agafar unes Isabeles que són úniques a tota Europa, de color verd, precioses, que són conegudes de total fa uns 200 anys. És una papallona verda molt maca que vola en els boscos nostres. Després disfruto també venent minerals, sobretot quan vens un mineral ben cristal·litzat. Una celestina és preciosa, uns cubos de pirita, una malaquita, tots són minerals que et fan vibrar de vendre, perquè són preciosos tots. La naturalesa és preciosa. És una introducció que han fet aquí a la nostra botiga, una nova introducció dintre d'Espanya i Barcelona, al camp de l'art africà, que actualment era molt desconegut. I tenim diverses peces variopintes de tot el continent africà. Això és de la costa de Marfil. Això és un ídol que els feien servir, el plantaven en una muntanya i llavors ells tots es ballaven armats. Llavors devia ser com un ídol, no? Era un ídol, sí, exactament. Totes són procedentes del centre d'Àfrica i aquestes són més aviat a la zona costera. Mira, aquesta és una de les màscares més importants que té Àfrica. És de les tribus concretament Fang, que estan delimitades a tota la zona del golf de Guinea. És una de les tribus més primitives d'Àfrica. Aquesta es pot considerar una màscara ritual de la procreació. L'altra és una màscara bambara. Aquesta ve concretament per la part del centre d'Àfrica. O sigui, ja ens trasladem del golfo de Guinea, ens anem traspassant cap al centre d'Àfrica. Ja no és un art tan primitiu, és un art més similar a l'autèntic africà. Sobre aquesta peça d'aquí abans. Aquesta de club, m'ha cridat l'atenció. Sí, és l'única peça que el món negre va copiar una miqueta del món egipci. I esclar, això és un cavall Ibo. Ibo, sí, Ibo, que és una tribu molt delimitada, que és molt puntada d'Àfrica. Fa uns pocs anys, no sé exactament, no masses poder, hi ha hagut a Espanya, a través d'Icona, hi ha hagut la protecció dels animals. Hi ha una infinitat de peces com són tots els aguilots, àguiles, rapaces, les aves nocturnes, mamífers i així. L'Estat s'ha preocupat que el caçador no matés aquests exemplars, no caçés aquests exemplars més que matar. Dintre de les peces protegides ens trobem a vegades en casos de persones que ens venen a fer dissecar un aguilot, una òliba, i clar, no volem fer-los, però ells són gent que no són caçadors i han anat pel bosc i les han trobat. Llavors nosaltres el que fem és demanar que vagin a Icona i que els hi donin un permís. Altres vegades en tenim d'ocells que venen electrocutats. Aquests també els podem fer, perquè Icona ja ens va dir tot el que vingui mort d'accident d'un cotxe o d'un cop o electrocutats per l'electricitat es poden fer. I aquests ja no demanem permís, ja els fem.